Ni Santa Eulàlia, ni Catalunya, ni Europa, ni tampoc el món encara no han tornat. Després de l'estiu, entre el setembre i l'octubre, semblava que la pandèmia de la Covid es podria començar a doblegar definitivament, però des del desembre la variant Omicron està portant de corcoll a les autoritats sanitàries i als responsables polítics. Contagis desbocats, risc de rebrot pels núvols i retorn a algunes restriccions que majoritàriament s'havien eliminat a la tardor ha estat denominador comú en els darrers dies, però amb una diferència significativa respecte a principis del 2021. Les vacunes de diversos laboratoris sembla que han frenat la gravetat d'un virus que continua com a protagonista d'un altre any, el primer sencer al món, a Europa, a Catalunya i a Santa Eulàlia. Al principi trucava molta gent, parlava molta gent, a veure com estaven. Ara fa molts dies que de molts no en sé res. Hi haurà molta gent que aquesta gent ja no tornarà aquí al casal. Hi ha molta gent gran que aquí al casal no crec que torni. Que em diuen que sí, que tornaran a venir, però jo ho veig una miqueta difícil. Ja fa més d'un any que no podem sortir de festa i moltes vegades, en plan de broma i de riures, ens ho diem, que ojalà, tant de bo sortir de festa, que sembla una tonteria, però és una cosa que nosaltres teníem molt assumit, com que qualsevol dia podríem sortir de festa i no ho valores fins que ho perds, com amb moltes coses. Ho trobem molt a faltar i trobem molt a faltar qualsevol cosa, perquè a vegades no quedes amb els amics perquè no tens res a fer ara mateix, o sigui, no pots anar a un bar, no pots sortir de festa, evidentment, l'únic que et queda és anar a passejar o poca cosa més. Què hem viscut durant tot aquest temps? Doncs molta por, molt dolor, i tot això s'ha traduït en trastorns de conducta, trastorns de l'alimentació, trastorns de la son, perquè ha afectat a totes les franges de la població, dels petits als grans. Cap franja d'edat ha resultat il·lesa d'aquesta situació. I no és només per la situació econòmica, que és també molt greu i molt important. És a nivell emocional com hem pogut elaborar tot això que estàvem sentint. Entre finals de novembre i principis de desembre, dues accions vacunals sense cita prèvia contra la grip, però sobretot contra el coronavirus, van portar centenars de persones al cap del Rieral. La majoria de municipis de la Vall del Tenes, però també d'altres pobles de la comarca i alguns de més lluny, de Tenerife. El motiu, l'ampliació del certificat Covid a la restauració, als gimnasos i les residències de la tercera edat. El primer any complet de pandèmia ha estat marcat per aquesta paraula, vacunació. Fa 15 dies es va iniciar la dels menors de 5 a 11 anys. Avui, 8 de cada 10 habitants de l'àrea bàsica de salut de la Vall del Tenes ja tenen la pauta de 2 dosis, i un percentatge menor, sobretot els majors de 60 anys i el personal sanitari, la de reforç. Un altre mot que també s'ha repetit aquest 2021 ha estat el d'onada, la tercera, la quarta, la cinquena i fa poques setmanes la sisena. Amb menys afectació als ingressos hospitalaris, sobretot per l'arribada de les vacunes. Al gener, la llar d'avis Santa Eulàlia va ser la primera residència de Catalunya en què el 100% d'usuaris i treballadors es vacunaven contra el coronavirus. Van rebre el vaccí de Pfizer. Quan van venir a vacunar-nos, ens van dir bueno, que en principi tots els avis i que el personal un 50%, els treballadors. I nosaltres vam decidir vacunar-nos doncs, un 100%. I sí que es van quedar molt parats perquè va dir normalment fan un 50% per si hi ha efectes secundaris. Però nosaltres ens vam reunir tots i vam dir no, nosaltres volem ser doncs, que ens vacunin a tots. I sí, efectivament, va dir que doncs, era la primera residència a Catalunya que ens vacunàvem tots al 100%. Pocs dies després era la residència a la Vall qui rebia la visita de salut. Hi havia moltíssimes ganes de vacunar-se tant dels residents com dels treballadors. I llavors pues, tothom pues, posava ràpidament el braç i ara a mi, o sigui, així, i les treballadores també. Ha estat molt festiu gairebé, una cosa molt estranya. I molt ràpid, perquè només en una hora ens hem vacunat a tots. La vacuna va ser ben rebuda a les dues residències on s'havien produït brots i defuncions per Covid durant el 2020.
En dies de fred, l'Ajuntament va adaptar la Diada de Reis. La fàbrica de regals, instal·lada al pavelló, va recollir les cartes dels infants i ses majestats van saludar el veïnat la nit del 5 de gener amb un recorregut de 30 km per Santa Eulàlia. Melcior, Gaspar i Baltasar van fer un missatge adaptat de Nadal per televisió. Els Reis van dur vacunes als professionals dels ambulatoris de la Vall del Tenes. Mentrestant, el cribatge massiu per automostra que es va fer a les dues escoles de primària i a l'institut van acabar amb un docent positiu a secundària. Es van fer 130 testos. Després de les vacances de Nadal, el Procicat va decretar 10 dies de confinament municipal i van mantenir el toc de queda nocturn, que portava 3 mesos en vigor. El motiu, la pujada de casos de les festes, increment de restriccions per frenar la tercera onada. També es va limitar l'obertura de comerços de més de 400 metres quadrats, les activitats extraescolars o de lleure. La restauració i la cultura seguien com al desembre. Al final, algunes de les mesures van durar gairebé un mes. Hem d'aconseguir no estabilitzar-nos en un nivell de contagis tan alt com el que estem tenint en aquests moments i, per tant, poder baixar les xifres de nous contagis per acabar impactant, doncs, a reduir també el final de tot aquests ingressos hospitalaris, aquestes visites a l'atenció primària per detectar els casos i aquests ingressos a la UCI, que ara mateix continuaran creixent uns quants dies més amb els escenaris que tenim per davant, doncs, unes setmanes i segur que fins a principis de febrer veurem aquests creixements. Les noves restriccions van coincidir amb el temporal Filomena. La borrasca va passar de puntetes pel Vallès. Només va deixar fred i alguns plogims. Entre finals de gener i principis de febrer, Salut va administrar la segona dosi de la vacuna contra la Covid a la llar d'avis Santa Eulàlia i a la residència a la Vall. La segona dosi a les residències arribava en un moment clau. Santa Eulàlia treballava per tenir unes eleccions al Parlament segures i lliures de Covid, com així va passar el 14 de febrer. Van estar marcades per unes mesures higièniques inusuals que van convertir la cita amb les urnes en uns comicis ben estranys. Bueno, ha sido una sensación extraña encontrarte toda la fábrica vacía, pero es una obligación que tenemos y había que ejercerla sí o sí. La meva sensació és molt estranya, perquè ja que aquest any ha sigut tan desastrós, tan desagradable i tan... no sé com explicar-ho, no? La veritat és que és un any per no podrem oblidar i ens agradaria oblidar-ho. L'operació de venir, la veritat és que estic segura. Hem decidit venir tota la família, hem vingut tota la nostra bombolla familiar i, bueno, a veure, ganes zero, ¿vale? Perquè bueno, tot el que s'està vivint al voltant d'això de la Covid i això, les històries aquestes amb els partits i tal, bueno, no és una cosa que... O sigui, ens ha costat una mica decidir-nos, no? Però, bueno, al cap i a la fi jo crec que hem de venir, perquè si no venim nosaltres, al final és possible que treguin profit la gent que nosaltres mateixos no volem que surtin guanyadors. Evidentment, crec que s'ha de fer l'esforç i, bueno, complir amb el nostre deure. Amb una lleugera relaxació de mesures a finals de gener i principis de febrer, la fàbrica va acollir el primer acte cultural en 3 mesos i mig. Una vintena d'espectadors van assistir a la projecció inaugural del cicle de cinema Gaudí. Tot plegat, el confinament municipal es convertia en comarcal. Amb tot, l'Ajuntament va cancel·lar el Carnestoltes i la fàbrica es va quedar sense la ballada de la Roda de Gitanes. A finals de febrer arrencava la vacunació dels avis dependents, majors de 80 anys, dels col·lectius essencials fins a 55 anys, aquests últims amb el vaccí, que aixecaria dubtes a l'AstraZeneca. Al març, l'ambulatori del Rieral va restablir tot l'horari de matí i tarda amb l'arribada d'un nou metge de primària, tot plegat en un moment en què semblava que la corba de la tercera onada de la pandèmia es començava a aplanar. Aquests dies es complia el primer aniversari de l'impacte de la pandèmia. L'epidèmia continua en un nivell estable a Catalunya, però encara estem en un moment complicat, donat encara doncs, el nombre d'ingressos, el nombre d'ingressats en llits crítics, també l'atenció a tot el sistema sanitari que viu des de fa més d'un any, i també hem d'estar molt alerta en el que passa també en els nostres contextos doncs, europeus i mundials. És una de les psicosis que tinc amb aquesta pandèmia. Tornar a repetir, doncs... aquests moments que per mi doncs, són inolvidables, que els intento esborrar
tot el que puc, però que a vegades és inevitable en els moments que estem vivint. I a dia d'avui doncs estic bé, encara lluitant una miqueta amb algunes seqüeles, tant pulmonars com una mica psicològiques. I res, per altra banda, doncs a tope, treballant amb els meus clients, amb la meva gent, i intentant relacionar-me el mínim possible i amb les meves, diguéssim, bombolles familiars, i ja està. Ha estat un any molt difícil, ha estat un any diferent a qualsevol altre any. Era, no ens ho podíem imaginar mai el que realment va passar. Jo cada matí em pensava que estava realment dins d'un llibre del Robin Cook, que era un dels meus autors preferits, perquè quan era joveneta era un metge, i no m'ho podia creure que ens estigués passant. Hem passat molta por, perquè ens enfrontàvem a un gran desconegut amb un potencial de letalitat elevadíssim, i teníem por al propi contagi, a com ateníem correctament a l'usuari, a com arribàvem a casa i estàvem amb les nostres famílies, i amb molta incertesa constant i contínua. Reviure tot el que vam viure va ser horrorós, perquè vam ser doncs dels primers aquí a Santa Eulàlia que vam caure amb el Covid, i ho vam viure molt malament, perquè l'incertesa, que encara no sabíem massa què passava, com es tenia que gestionar, era un avi, al cap de 2 hores era un altre, però bueno, el recolzament que vam tindre doncs en el CAP, amb la doctora Arteaga i tot el seu equip, ens va anar moltíssim. El primer any de Covid va acumular 347 positius al poble, el que significava que un 5% de la població havia passat la malaltia. El dia 9 el risc de brot va caure a un nivell molt baix que no es registrava des del setembre, a les portes de la segona onada. La millora de la situació epidemiològica va fer que la mobilitat s'ampliés a tot Catalunya per a bombolles de convivència en la quarta setmana consecutiva de flexibilitzacions. A finals de mes van arribar els primers actes culturals a la biblioteca, després de mig any de restriccions severes. La Sala Pau Casals encetà el 10è aniversari de l'Eulaliana i va acollir una hora del conte. L'Espai Santaca tornava a l'activitat presencial amb un curs de llengua de signes. També reobria el cau de Sant Simplici. Però a finals de març la pandèmia repuntava. L'índex de brot, que una setmana abans havia caigut fins als 18 punts, empitjorava i tornava a nivell alt. 3 docents de l'Escola de Sagrera van rebre la vacuna del lot investigat d'AstraZeneca per suposats episodis de trombes. La corba de la pandèmia no s'acabava d'aplanar, ja en una quarta onada menys intensa que les 3 anteriors. La Fira Lligat a la Terra tornava després de l'aturada del 2020 amb un mercat adaptat a les restriccions i tallers amb cita prèvia. Llavors Orientals va repartir 25.000 unitats de planter entre productors i particulars. Bona Setmana Santa per al turisme i per a les pastisseries. De fet, es van vendre més mones de Pasqua que l'any anterior, però no tantes com el 2019. El càmping L'Esplanada va superar el 80% d'ocupació durant els dies forts de Setmana Santa. És un client que ve aquí, té la seva parcel·la, planta la caravana amb el seu avancer, la seva cuineta, la seva carpa, i està aquí pues, fent temporada tot l'any. I després pues, són la mateixa gent, clar, que estan aquí un any, 2, 3, ja en queden pocs, però poder n'hi ha 5 o 6 que ja fa doncs, 12 o 3 anys que estan aquí. Aquests dies la fàbrica es convertia per unes hores en centre de vacunació per a gent gran. Un centenar de persones, majoritàriament per sobre dels 80 anys, rebien la primera dosi del vaccí Pfizer. L'Ajuntament de Santa Eulàlia va cedir aquest nou espai al Departament de Salut per tal de dur a terme la campanya contra la Covid-19 a Santa Eulàlia per alliberar l'ambulatori del Rieral. No m'ho esperava tan ràpid, com ho fixo. Va ser ahir mateix que em van trucar a les 7 i demà a les 12, pues, cap aquí, tranquil. I tots contents, els de casa. Em feia por, però estava desitjant que me la posessin. Home, perquè sóc gran i si agafo el coronavirus no torno. Em deixen allà a l'hospital i ja, adéu. A l'abril van tornar presencialment els cursos esportius a la fàbrica, balls de saló i en línia i un ioga en format híbrid. També es feien presencials les trobades del Club de Lectura i per Sant Jordi, carrers plens, èxit en la venda de llibres i roses exaurides al migdia, en una jornada plena de somriures rere mascaretes. El 2021 va deixar un 23 d'abril molt especial, marcat per les mesures de seguretat, però ple d'il·lusions i ganes de recuperar mica en mica la normalitat.
Els centres educatius del poble i la biblioteca també es van sumar a una festivitat marcada pel bon temps. Home, Sant Jordi és una festa molt maca, sobretot aquí a Catalunya, no? I és una cosa molt nostra, molt d'aquí. I bueno, l'any passat va ser una miqueta un xàfec, no? I ens vam quedar una miqueta així de, amb les ganes, i bueno, doncs aquest any, per poc que puguem, doncs, amb les mesures de, que s'hagin de prendre, doncs, bueno, intentarem celebrar-ho com és degut. Pues aquest any per Sant Jordi pues hi ha hagut moltes ganes de sortir al carrer, s'ha notat molt, vull dir, la gent ha vingut amb moltes ganes, han comprat forces llibres, molts més que el 2019, i vull dir, la gent estava molt contenta i amb moltes ganes. Llavors els llibres que més hem venut, pues com a tot arreu, pues el Xavier Bosch, la Maria Barbal, el Cabré, el Gerard Quintana, l'Oriol Mitjà, la Maria Dueñas... Els últims dies d'abril, el Procicat va posar en marxa més flexibilitzacions gràcies a la millora de les dades pandèmiques. Es van eliminar el confinament comarcal i es va permetre la reobertura dels bars i restaurants dins els centres comercials. El maig va finalitzar l'estat d'alarma i va decaure el toc de queda nocturn instaurat 7 mesos abans. Les noves mesures van permetre recuperar a bars i restaurants l'horari de sopars. Els contagis per Covid caien i les incidències de la pandèmia se situaven a nivell baix. Ganes d'obrir, sí, perquè així ja podrem començar a treballar amb una miqueta més de normalitat. Val? A més, vas parlant amb la gent i la gent té moltes ganes de poder sortir a la tarda i fer una cervesa o poder sortir a sopar qualsevol dia. Val? No estar tancat a casa a les 10 de la nit, que és una mica, que ara que encara és de dia és més dur encara. Finalment sembla que ens tornaran a deixar obrir ja a nits, vale? Que tampoc en tenia, perquè a les nits sí, a les nits dia no, o sigui, perquè un sí i l'altre no. La il·lusió, tota posada, 100%, perquè ho hem fet des del principi, sempre ho hem fet i cada vegada treballem més en proximitat i el que hem de fer és això, pujar el nostre valor afegit que s'ha fet. Tampoc no tenim clar les mesures que hi hauran, i això no et pots esperar, home. Ganes de poder treballar una mica més, sí, però tens ara mateix arreglat ja una plantilla per treballar en les condicions que ara tenim. Esperem a veure les condicions que ens permetran i a partir d'aquí doncs, ja podrem plantejar. És una pandèmia que el que ha fet és que no es pugui tenir interrelació social i nosaltres som un lloc on es fa. Un any llarg de pandèmia va fer créixer demogràficament el poble, amb 2 empadronaments diaris des de finals del confinament. Molta gent de rodalies de zones urbanes buscava establir-se en entorns més rurals i naturals. Sí que hem notat que el tema del padró ha sigut contínues les gestions que hem estat fent cada dia, o sigui, diàriament mínim han sigut 2 gestions, i llavors pues, et puc dir que el moviment des de que va començar la pandèmia fins al mes de maig d'ara, doncs més o menys unes 250 persones. D'aquestes 250 també hi ha estrangers que han vingut aquí per primera vegada, sobre uns 16, i per motius varis, ja et dic. A nosaltres ens agrada molt la muntanya, sempre hem viscut per aquí, per la zona. Som molt d'anar a la muntanya, a passejar, tinc el meu fill i el meu home són escaladors, i bueno, ja ens agrada molt la naturalesa i sobretot pues, trobar una casa d'una planta i amb tot aquest jardí que el nen pugui disfrutar tot el que vulgui, pues, és mitja vida. Amb la millora de la situació epidemiològica es reprenien els assajos presencials de les gitanes amb vistes a Sant Simplici. Santa Eulàlia es va situar a nivell 0 de risc de rebrot després de 9 dies sense positius. Eren les millors dades dels últims 10 mesos de pandèmia. Entre finals de maig i principis de juny, els botellots començaven a fer fortuna també a Santa Eulàlia. 2 joves netejaven a iniciativa pròpia les deixalles que altres persones deixen abandonades en trobades nocturnes a Rosàs. L'Escola de Música a la Vall d'Altenes i una jornada feminista van encetar el festival Ser Sona Fest. Una proposta de l'Ajuntament i una petició d'un grup de músics locals que donava visibilitat a la música que es feia a Santa Eulàlia. Es pretenia contribuir a la recuperació i la reactivació del sector cultural amb 15 de concerts i 30 de grups fins a la Festa Major. El millor de tot és tornar a sentir música al carrer, no? I veure tot això que tenim aquí darrere i a més amb aquests joves de l'Escola de Músic de la Vall d'Altena. Per nosaltres és un orgull començar amb ells aquesta fira musical o festival de Ser Sona Fest que bueno, comença avui, però al llarg de tot el mes de juny, juliol, doncs tindrem cada cap de setmana un acte o dos o que facin falta per posar els músics al carrer
perquè s'estava musicant a sobre. Mentrestant, la Comissió de Colors preparava un joc de colors adaptat a la pandèmia que no s'acabaria duent a terme per l'explosió de contagis al juliol. Alien encara aquesta situació, Santa Eulàlia recuperava el nivell 0 després d'una quarta onada en clar descens. El 50% de la Vall d'Altena s'havia vacunat contra la Covid en primera dosi. Per Sant Joan, i amb una pandèmia encara més a la baixa, un botellot multitudinari va plegar més de 200 persones a les rodalies de l'Institut i el Pavelló. Tot plegat va obligar l'Ajuntament a restringir-hi el pas les nits del cap de setmana. La mascareta deixava de ser obligatòria al carrer quan hi havia un metre i mig de distància interpersonal. No, res, perfecte. És el primer dia que estem sense mascareta, tots una mica estranyats, perquè se'ns fa estrany encara això d'anar pel carrer sense la mascareta i estar així amb gent, però si la gent manté les distàncies i tal com estem a l'aire lliure, cap problema. Perfecte, genial. Estem una mica neguitosos, eh? Però com ja estem, la meva dona ja vacunada del tot i jo a mitges, bé, anem fent. Però fa una mica estrany, eh? Es fa estrany. Però la Covid no donava treva. El juliol es va produir la cinquena onada amb un augment exponencial i descontrolat de contagis. En un mes, gairebé 140 positius. El risc de rebrot va superar els 2.800 punts, rècord en pandèmia. La majoria de positius, i sempre segons els casos, van ser relativament lleus, de persones joves i per sota dels 50 anys. L'Ajuntament demana extremar les precaucions. La primera tongada de molts contagis van ser de la trentena, o sigui, dels 16, 15, 16 anys fins als 30 és quan va haver-hi el primer impuls d'aquest nou brot. I ara ja podríem dir que generalitzat dels 50 en avall. Molta gent han sortit molts casos perquè s'han fet moltes proves PCR, molta gent ho està passant asimptomàticament i se n'ha donat pel fet de fer una PCR per haver estat en contacte amb una persona que havia donat positiu. I ara estem en aquest impàs de control, de prevenció, i des de CatSalut estan abocant tots els esforços possibles. La Generalitat va dictar noves limitacions a les portes de la Festa Major. S'afegien el tancament de l'oci nocturn. Es limitaven les trobades socials a un màxim de 10 persones. La restauració havia de tancar abans de 1:15 de la matinada i els espectacles culturals s'havien de fer amb el públic assegut. A tot això, Santa Eulàlia va tornar uns dies al nou toc de queda nocturn, com 160 poblacions més de Catalunya, però va durar ben poc. La cinquena onada seguia activa a finals del curs escolar. Mestres i professors tenien un balanç positiu dels 9 mesos marcats per la pandèmia i les mesures de seguretat. Ha sigut un curs difícil, sobretot amb molta càrrega emocional, sempre molt preocupades perquè no encomanéssim el Covid a ningú, perquè totes tenim vida fora de l'escola, però al llarg de tot el curs doncs ens hem anat relaxant i la veritat és que ha anat molt més bé del que ens pensàvem. La valoració és positiva perquè l'escola ha estat oberta, això és la base de tot, és a dir, veníem d'un curs on l'escola havia estat tancada durant 6 mesos i per tant això és el que no volíem que tornés a passar i amb les mesures que es van prendre vam tenir l'escola oberta. Les línies pedagògiques s'han mantingut, hi han hagut aprenentatges i ens preocupava molt la part emocional de com estaven aquests nanos després de 6 mesos de no estar en escola i havent de viure situacions familiars que no teníem en compte, com vindrien i Déu-n'hi-do el bé que ha anat. S'ha pogut fer, sí, és veritat, amb certes limitacions d'espais, de grup bombolles, no? Però, ostres, donada la situació del Covid, doncs mira, si només és això entre cometes, no? Els nanos han pogut gaudir de l'escola, d'estar almenys doncs, amb els amics, és veritat, més amb els del grup bombolla, però amb els companys hem pogut fer moltes activitats, altres que no, però en general, doncs, molt bé, la veritat. Per tant, en aquest aspecte, jo penso que l'hem viscut millor. El que passa que també s'ha de dir que l'hem viscut amb esgotament, perquè, clar, evidentment, el fet d'anar de fer respectar totes aquestes normes de la mascareta, la higiene de mans, etc, etc, ha sigut un plus afegit a la feina, evidentment, a part d'un element d'atenció, no? Perquè, evidentment, és aquest constant de, bueno, de revisar que tothom porta la mascareta, de que es compleixen les normes Covid adequadament, no? Perquè no hi hagi contagi, evidentment. Jo penso que ha sigut un curs bastant més esgotador, diríem, que un curs habitual, no? Durant el curs passat, i segons el portal Traça Covid de la Generalitat, es van registrar 52 positius als 400 docents de Santa Eulàlia. La gran majoria, 45 d'alumnes, 6 de docents i un de personal extern.
tot plegat va significar un percentatge mitjà que no va superar el 3%. A finals de juliol, la Festa Major es va haver de readaptar al repunt pandèmic i les restriccions del Procicat. L'Ajuntament no va suspendre cap acte, però l'organització va cancel·lar el Joc dels Colors. Prop de 600 visitants van passar per la Fira del Tomàquet i els balls tradicionals van tornar a un aplec de Sant Simplici amb mascareta. Santa Eulàlia va recuperar part del programa, però amb menys ambició del que es preveia. Aquesta Festa Major ja s'ha acabat. Entenem que la festa s'ha pogut fer, evidentment, sense el Joc dels Colors, que ja coneixem els motius i tal, no s'han pogut fer. I jo crec que ara hem de començar a pensar i treballar per la Festa Major de l'any que ve. I no vol dir que no es puguin fer algun altre que acte musical o alguna cosa, però bueno, podem... Però la Festa Major ja s'ha acabat. Amb un agost relativament tranquil i amb un estiu sense brots ni contagis a les dues residències d'avis, però amb diversos botellots a Rosàs, alguns amb desenes de participants, la pandèmia va portar l'11 de setembre a Can Font. Les escoles arrencaven un nou curs escolar estrany, el tercer en pandèmia. El 1 de setembre, el casal d'avis reobria la fàbrica després d'un any i mig de Covid. La Junta esperava recuperar a poc la vida quotidiana. El sentiment, ja ho he dit, d'il·lusió, de poder tornar a començar. Ens falta molta gent que abans venien i per desgràcia no hi són, i a veure si la gent això s'anima i tornem a engegar, com, no potser com abans, però sí amb noves activitats i en fer més cosa, en fer cosa més engrescadora per la gent potser més jove, que no venen. Avui tornem a començar el ball que fèiem habitualment els divendres. De moment el Sant Procicat no ens deixa fer ball, ens conformem en concert. Però és una gran il·lusió mirar la sala, veure que hi ha força gent, que la gent tenim moltes ganes de seguir vivint com vivíem. És un gran goig per nosaltres tornar a poder obrir. El Casal d'Avis va ser la primera entitat i el primer lloc on es va demanar el certificat Covid en els balls del Saló del Divendres. Santa Eulàlia caminava cap a la tardor i, com tot Catalunya, deia adéu a la majoria de limitacions antipandèmia. Bars i restaurants van saludar la flexibilització. Gairebé només queda la mascareta per oblidar les restriccions en un moment en què la incidència de la Covid estava a nivell molt baixos. Ens agradaria que d'aquí endavant no anéssim endavant, no haguéssim de donar passos enrere, val? O sigui, la propera cosa, treure les mascaretes, que suposem que trigarem encara un temps, val? I ens agradaria això, ja et dic, o quedar-nos així com estem ara o anar endavant i menys problemes, perquè, hòstia, portem una ratxa tothom, no nosaltres, o sigui, els restaurants, qualsevol comerç, val? La gent en si, o sigui, ja va ser una hora de poder viure una mica amb normalitat. Jo tenia un parell de banquets, val? De casaments, que clar, es van quedar penjats, i ara ja em van trucar que ja podem començar a fer, que ja començant a plantejar-se, doncs, de cara a aquesta primavera, aquest estiu, ja fer-ho i esperem que en vinguin alguns més, clar. I poder tornar a fer el que feies abans, la normalitat, i fer lo normal. Gràcies a la situació epidemiològica favorable, tornava el 100% de l'aforament als bars i restaurants sense distància mínima entre taules. També tota la presencialitat en activitats cíviques i comunitàries. Alegria a la fàbrica per retrobar menys en els cursos, com el taller de ball en línia. Era molt trist no poder vindre i la veritat és que tenia moltes ganes de tornar-hi i veure els amics i parlar i passar-ho bé, que ens agrada passar-ho bé. Muy contenta de volver otra vez para ver los amigos, nos divertimos muchísimo y nos lo pasamos muy bien y es de lo que se trata, de pasarlo bien. Hem fet un any una mica estrany perquè, bueno, no s'ha pogut fer gaire gran cosa. Amb el Baix de Saló sí que hem fet algunes classes online, algun grup, però bueno, els de ball en línia pues, ho hem retomat ara. I bueno, la veritat és que amb moltes ganes i per la meva part i pels alumnes també. Una de les restriccions que es mantenia era la mascareta obligatòria en espais interiors. La biblioteca va rescatar el préstec a domicili per a usuaris que no poden anar a l'equipament a buscar llibres. Mentrestant, l'Ajuntament va començar a regular el teletreball implantat arran de la pandèmia.
Una quinzena de persones, el 50% de les que ho poden fer, s'acullen a aquesta nova concepció de feina a distància, dos dies per setmana. En plena reobertura, l'Escola de Música a la Vall d'Altenes i de Cap Educació Musical recuperaven matrícula a l'inici de curs. Les classes, però, van arrencar encara amb mascareta. La cooperativa Pindep Ronsana també tornava a la majoria d'activitats d'abans de la pandèmia. El centre, al 100%, iniciava la campanya de Nadal. Estem contents perquè estem tornant a la normalitat, perquè estem podent fer activitats fora del centre, perquè estan podent rebre visites, hi ha gent de pràctiques, comencen a vindre voluntaris. És una mica tornar a la normalitat, poder fer activitats, hem tornat a fer l'esport, hem tornat a fer excursions, hem pogut tornar a fer els tallers de cuina a la pastisseria de Caldes, una mica sortir de la bombolla, tot i que ens fan mantenir el grup estable o el grup bombolla. Però aquest grup almenys es pot moure, perquè fins ara no ens podíem moure de l'aula. L'any acabava com va començar, amb vacunes, en aquest cas doble amb la campanya antigripal que s'afegia a la vacunació de reforç de la Covid. Primer, els majors de 70 anys que feia mig any que havien rebut la segona dosi contra la Covid podien rebre aquesta punxada simultàniament amb el vaccí de la grip. Yo no me quiero poner mala. ¿Qué cree usted? Por eso, que no queremos que nos entre el Covid. Me han puesto la del Covid primero y luego la de la gripe y ya está. No me ha dolido. Me tenía que poner la una, pues ya me han puesto las dos y ya está. Yo me vacuno todos los años de la gripe, me va bien y lo hago. Y la tercera porque soy trasplantada y me he puesto ya las tres de la COVID. No hi ha cap problema per posar-la de forma simultània. Són les dues vacunes que diem tipus que són mortes, vull dir que no han de fer cap tipus de reacció especial perquè les posem juntes. De fet, perquè la gent es tranquil·lici, et diré que a pediatria els nens els vacunem a vegades fins a 8 coses alhora. Però el desembre es va aturar la bona evolució de la pandèmia, la dels darrers dos mesos. Després de la festa major d'hivern es confirmava la sisena onada, la de la contagiosa variant Omicron, amb una explosió de positius similar a la del juliol. El 4 de desembre, el risc de rebrot va superar els 1.600 punts. Estem en un moment de molta incidència, de que l'epidèmia realment s'ha disparat, que hem augmentat moltíssim els casos aquesta darrera setmana. I bé, llavors el que hem de fer és ser prudents, intentar recomanar a la població que no vagi als CAPs, recomanar que agafin cita doncs, a través d'altres canals, com pot ser la meva salut, i les vacunes a través del Covid Salut, etcètera, etcètera. I després també doncs, evitar les aglomeracions i evitar doncs, estar en espais tancats, sense ventilació, una miqueta les mesures que s'han estat dient durant tota la pandèmia. Estem en un punt crític a nivell sanitari pel gran boom que tenim de contagis. A Santa Eulàlia podem dir, per no dir-ho, que estem a màxims, mai havíem tingut aquesta quantitat de contagis i per sort el que podem dir dels casos que coneixem és que els que són més joves són més asimptomàtiques i conforme vas incrementant l'edat, doncs bueno, tens més, diguéssim, ho passes com una grip i hi ha gent que ho passa pitjor que una grip, no? El certificat Covid es va estendre a restauració, residències de la tercera edat i gimnasos. La incidència del coronavirus no baixava, el que va portar al retorn algunes restriccions que s'havien abandonat a la tardor. L'any es va tancar sense pastoreig i sense quinto per segon desembre consecutiu, amb mascareta que havia deixat de ser obligatòria al carrer a l'estiu. Farmàcies van esgotar els testos d'antígens pels dinars de Nadal i Sant Esteve. En alguns sectors es va limitar l'aforament al 70% i a la restauració interior al 50%. Com continuarà la pandèmia aquest gener? Amb més onades? L'esport santaulalienc tampoc s'ha escapat dels efectes de la pandèmia durant el 2021. Malgrat això, els i les esportistes de casa nostra ens han regalat un any que per moments ens han fet pensar que la Covid només era un malson. Nascuda a Santa Eulàlia i amb un futur prometedor a les files de l'Espanyol, vam conèixer la migcampista Abril Serrano. L'esportista de l'any 2021 a Santa Eulàlia es va proclamar campiona de Lliga amb l'Alavi A del Club Blanc i Blau. Un triomf que també va servir per reivindicar la potència que està adoptant el futbol femení envers el masculí. ¿Por qué no las chicas podemos llegar al mismo nivel que los chicos?
O sea, no tengo una tontería que se piensen mejores o algo así. Al fin y al cabo podemos llegar a hacer las mismas cosas. El Club Esportiu Santa Eulàlia va convocar eleccions per renovar la Junta Directiva, presidida per David García des de 2017. Un procés electoral amb poca participació va desembocar amb la continuïtat de l'actual Junta fins al 2025. Dins del terreny de joc, el cadet dirigit per Ferran García es va alçar amb el títol de Lliga, aconseguint l'ascens a primera divisió. Mentrestant, el projecte de Toro i Camacho amb el primer equip va donar fruits. El Santa Eulàlia va retornar a tercera catalana després de no perdre cap partit en tota la temporada. Era l'objectiu, ja era l'any passat, no va poder ser, i aquest any des del principi hem estat molt i molt bé. Hem estat molt i molt bé i bueno, ja veus que ja és festa major, o sigui que molt i molt bé. Enguany el talent Santa Eulàlienc ha estat present arreu de Catalunya. El tècnic Jordi Poma es va proclamar campió de Lliga amb el Benjamí D del Futbol Club Barcelona, mentre que Ferran Jiménez es va sumar a l'ambiciós projecte de la Unió Esportiva Vic a Primera Catalana. Molta il·lusió i molt motivat perquè a Vic s'hi treballa molt bé, és un equip molt serio, tenen una molt bona infraestructura i l'objectiu principal és assolir l'ascens. Marc Brustenga ha tornat a ser un dels noms propis de l'any. El Santa Eulàlienc va firmar un inici de temporada impecable amb el filial del Caja Rural, aconseguint 5 victòries que a final de temporada es van convertir en 7. A més, Brustenga va vestir-se amb el mallot de campió de Catalunya sub-23 per quart any consecutiu, tancant així una etapa gloriosa. Quan tot el peix semblava venut, l'equip World Tour Trek Segafredo va oficialitzar el fitxatge de Brustenga per la temporada 2022. Aprendre molt, evolucionar com a ciclista, perquè al final sí que a poc cada any pues, vas millorant, però ara ja és un altre nivell, doncs un pas bastant gran. Aprendre dels que tenen experiència en el món, en el món professional i disfrutar moltíssim de l'experiència. Des de fa molts anys, Brustenga és un referent per a Marc d'Antibonet. Aquesta temporada, el ciclista del Jofré Vic ETB ha deixat escapar poques victòries en el circuit català de BTT en categoria principiant, uns mèrits que l'han catapultat al més alt. El seu germà, l'Oriol, també ha firmat un bon any, quedant-se a les portes del top 10 en categoria infantil de primer any. Destí o casualitat, la de Teresa Pasqual. La Santa Eulàlienca va començar la temporada guanyant l'Scott Marathon en categoria Master 30 i la va tancar fitxant per l'equip Scott Family. Em va donar una alegria immensa perquè els que anem amb bici això és el que volem, no? Que puguis entrar a un equip, a formar part d'ell, competir i estar a gust dins d'aquest grup. Qui no afluixa la maquinària d'èxits és l'Ali Marriera. Acompanyada d'Enzero s'han proclamat campions de Catalunya i d'Espanya de bikejoring. Una temporada de somni que han pogut compartir amb el gran equip que també formen en Marcel Gual i l'Evo. Tant el primer dia com el segon vam fer pràcticament el mateix temps. Sembla que només vaig variar de centèsimes i tot i que el segon dia per mi estava més difícil el terreny, estava nevant, hi havia més, una mica més de fang, ens tocava adelantar els últims carros que sortien a davant, però bueno, és que el gos ho va abordar i vamos, vam poder fer primers i no puc demanar més. Santa Eulàlia i motor combinen a la perfecció. A principis d'any la pandèmia va deixar sense feina ni plans el motoclub Ronçana. Afortunadament, després de l'estiu, les tornes van canviar i l'entitat Santa Eulàlienca va organitzar 3 curses en poc marge. La primera, les 4 hores de Derby Variant, que enguany es van traslladar al camí de la Rovira i van comptar amb la presència del becarià Oriol Mena. He recuperat una mica les sensacions dels meus inicis, van ser en curses així, així que m'ha fet molta il·lusió. Una organització de 10, un terreny de 10, espectacular, com sempre, i res, els animo a que continuïn any rere any. Amb tot, la resta de curses es van disputar a Can Rosàs en menys d'una setmana de marge. Víctor Redondo no va fallar a casa seva, però tampoc ho va fer lluny de Santa Eulàlia. El pilot de l'RB Racing Team va pujar al tercer graó del podi a l'Euronations d'enguany i va quedar-se ben a prop d'endur-se la 41a edició de les 24 hores de resistència en ciclomotors de la Vall del Tenes. Una prova mítica que aquest any va canviar d'ubicació per situar-se al polígon industrial de Can Montcau. Vam estar lluitant tota la cursa, vam estar liderant tota la nit gairebé, després ens van adelantar, ens vam mantenir a la mateixa volta i després vam tenir un problema amb el filtro i vam perdre una mica de temps, però bueno, en general va anar molt bé tot. Rafa Tornavell ens té molt ben acostumats i vam encetar l'any narrant la finalització de la seva 26a participació al Dakar. Durant la resta de temporada ha competit en el Campionat del Món, aconseguint resultats molt positius, però el desenllaç del 2021 ens ha deixat una notícia colpidora.
I és que la pròxima edició del Dakar no comptarà amb la presència del copilot santaolalienc per culpa d'una lesió. Tot plegat, el motor també ens ha deixat històries inspiradores. Els pares d'en Christian Daniel Jr. van deixar enrere la seva vida als Estats Units per fer realitat el somni del seu fill, convertir-se en pilot professional de motociclisme. Vinimos aquí porque en Estados Unidos no había tanto correr en velocidad y mi padre y yo hemos visto que había más velocidad en España que en Estados Unidos, entonces hemos vivido aquí, pero ha sido muy, muy difícil. Feia molt temps que Santa Eulàlia no acollia cap cursa de cavalls. Doncs bé, aquest any, doble ració concentrada a l'estiu. Les instal·lacions del Paddock Vallès es van convertir en les seus del Campionat de Catalunya i d'Espanya de Trek. El santaolalienc Manel Ortiz es va coronar com a millor català del 2021 a casa seva i va obtenir una tercera plaça en el campionat nacional. També a l'estiu, l'esplanada del costat de l'Institut es va convertir en un joc d'obstacles. L'Extreme Challenge va aterrar a Santa Eulàlia de la mà d'Albert Soleil per fer vibrar a un munt d'atletes. La gran enemiga de la jornada, la calor infernal. Amb tot, un esdeveniment que va reunir a guerrers i guerreres d'arreu d'Europa. Jo estic bastant acostumada a córrer amb bastanta calor i amb poca aigua, llavors m'ha anat bastant bé. He pogut aconseguir una segona plaça i res, hem disfrutat molt. Una cosa d'aquesta de The Challenge, que és el segon cop que fan aquest any i ha estat molt, molt xula, que ja ho vam veure a Tamarit, que seria xula, i aquesta encara més, amb molt nivell internacional, perquè ha vingut gent d'arreu d'Espanya i de fora i ja, molt bé, estic contenta. L'estiu va assentar de perles a l'Escola de Dansa Track Dance. La jove companyia de dansa Humancia va estrenar Ego, el seu primer espectacle. Molts mesos de preparació es van plasmar en un teatre ple a vessar. L'objectiu de la companyia és apropar els joves a fer les seves primeres passes en el món de la dansa professional. Ai, ho he vist superbé, el que passa és que clar, ho he vist des del lateral, llavors realment no tenia la mateixa visió que el públic, però la sensació que he tingut ha sigut molt, molt bona, la veritat que sí. Un projecte que em pot obrir portes i obrir la ment sobre tot això i també una sensació de dir això s'està aproximant més al món laboral i veig com un sí que em puc dedicar a la dansa. La nota negativa per l'escola va arribar amb la commemoració del Dia Internacional de la Dansa i la realització dels exàmens de formació. Tots dos actes es van celebrar, però condicionats pels efectes de la pandèmia. Amb la mascareta com a principal protagonista van arribar els casals d'estiu. Com ja és habitual, Can Juli, Pinedes del Castellet i Track Dance van apilar a un munt d'infants a les seves instal·lacions. Molta energia, molt a tope, la veritat, hi ha molts infants, els monitors també tenien moltes ganes de començar ja. Són uns quasi 80 infants, des de P3 fins a l'ESO. Aquest any hi ha molts petits, de P3, P4 i P5. I bueno, també és un nou repte perquè bueno, és una edat així més mogudeta i amb moltes ganes de fer coses i de fer activitats. Avui, primer dia, comencem dividint els nens per grups, per edats, i una mica tanta gent a veure com va tot, a veure si hem de canviar algun. De moment la cosa rutlla força bé i esperem que els dies ens vagi tot millorant una mica i la cosa estigui més tranquil·leta. Aquesta setmana tenim poquets nens perquè encara bueno, han acabat l'escola fa poquet i els pares suposo que aprofiten per estar amb els nens aquesta setmaneta. Però ja la setmana que ve ja tenim uns 70 nens, no tant com altres anys enrere. Todavía es nota això del tema de la pandèmia i de la Covid. Més endavant, l'Ajuntament va fer públic el tancament de les instal·lacions esportives Pinedes del Castellet fins al 2022, degut a la finalització de la concessió de l'adjudicatària fins aleshores. Amb aquesta decisió sobre la taula, el consistori va aprofitar per fer inversions de millora a l'equipament i per estudiar el model de gestió que adoptarà Pinedes Castellet a partir del 2022. Una notícia que també va trastocar els plans de la piscina mancomunada. És una obra molt gran, i que depèn de 4 municipis. Llavors, per una banda, doncs, Diputació necessita el seu temps per redactar aquest avantprojecte i després s'ha de trobar, doncs, evidentment, el finançament i posar-nos d'acord. Creiem que dintre d'aquest mandat no es podrà executar, llavors caldrà veure si realment, quan hi hagi el canvi dels ajuntaments l'any 2023, aquest projecte segueix endavant o no. Però no estimem que sigui una cosa que es pugui resoldre a curt termini. El Club Tenis i Pàdel Can Juli ha viscut grans moments aquest any. Caral López ha signat una temporada excel·lent. La tenista del Club Santaolalienc ha recuperat bones sensacions i ha escalat posicions en el rànquing català de tenis. Uns mèrits que li han obert les portes per disputar el màster final i accedir per primer cop, de forma directa, al Rafa Nadal Tour.
Mentrestant, l'equip argent de tennis es va proclamar subcampió de la Copa Comarcal. La secció de pàdel no es va quedar enrere i va aconseguir l'ascens de tercera catalana després d'un inici de temporada incert a causa de la pandèmia. Així mateix, la Covid també ha fet trontollar els projectes del Club Patí Santa Eulàlia. L'entitat no va poder celebrar el festival de final de curs, però sí que va organitzar un trofeu valoratiu i ha participat en forces campionats per posar en pràctica tot l'après. El canvi més significatiu, la renovació de la Junta. Patricia Morales va agafar el relleu de Montse Vela a principis de maig. Aquest procés electoral va ser bastant fàcil, la veritat, perquè només es va presentar una sola junta i llavors doncs, no van haver-hi votacions i va sortir ratificada. El principal objectiu de la nova junta directiva era que les patinadores no paressin de rodar. La Covid no els hi va posar fàcil, però se'n van en sortir. El retorn a la pista del poliesportiu va ser una gran alenada d'aire fresc. Arrel de tota la situació que hem viscut del Covid i això, és com que fa quasi més d'un any que no competíem oficialment i he vist que no hem perdut la base, la seguim, però gràcies a que hem seguit entrenant en quarantena i postquarantena. El Club Patinatge Artístic Ronçana ens va convidar a viatjar arreu del món gràcies al festival de final de curs. Cap patinadora ni cap família es van perdre una de les cites més importants de la temporada. Al marge del festival, l'entitat ha pogut celebrar amb especial entusiasme l'evolució de les seves patinadores a les proves de nivell on ha participat. També sobre quatre rodes, però amb un estic a la mà, vam conèixer la jugadora del Club Patí Cerdanyola, Carla Castro. La Santa Eulalienca va participar a l'Eurohockey Sub-17 d'enguany i va marxar del torneig amb el subcampionat i amb el reconeixement de millor jugadora del torneig sota el braç. Va ser com... era tot molt professional, que et donaven tot de primera mà i et donaven com la visibilitat del que és el hockey realment. L'associació Bàsquet Ronçana ha seguit fomentant el bàsquet formatiu. Ara bé, la ressaca de la segona onada de la pandèmia va deixar sense competir el premini. Por el tema de la pandemia, ya que han habido muchos casos de COVID, y pues hemos decidido que tampoco era un año crítico para que se pudieran unificar otros niños con otros equipos a la hora de jugar partidos. Moltes sorpreses amb l'arribada de la nova temporada. L'associació Bàsquet Ronçana va incrementar el nombre de fitxes en comparació al curs passat i va crear el sènior masculí, dirigit pel tècnic Toni Martín. Nos encontramos a primero de septiembre desbordados de jugadores, de llamadas continuas de que quieren fichar. El club, nos encontramos primero de septiembre totalmente desbordados. La pista es la que hay, el horario es lo que tenemos y estamos mirando de cuadrarlo. Cross, pista coberta i aire lliure. Júlia Laosa s'ha perdut poques competicions aquesta temporada. La Santa Eulalienca segueix amb l'ambició de millorar any rere any. A principis del 2021 va aconseguir una sisena plaça en el Campionat de Catalunya de Cross i es va penjar la medalla de bronze i de plata en els Campionats de Catalunya de 600 metres llisos, de pista coberta i aire lliure, respectivament. L'atleta del Club Paratà va tancar la temporada deixant enrere els 600 metres llisos i viatjant a Sevilla per disputar el Campionat d'Espanya per equips amb el Canovelles. D'una mateixa categoria, per exemple, sub-16, els nois podien fer 4.000 i pico metres i les noies 2.000. Hi havia molta diferència i aquest any han decidit igualar, ja per la igualtat i tot, igualar distàncies i en comptes de fer com una mitjana, ens han posat a les noies de cop a la mateixa distància que els nois. I bueno, doncs jo, per exemple, hi ha crossos que més de 2.000 metres, o sigui, estic fent el doble del que feia abans. Gerard Fuentes tampoc va faltar a la seva cita amb el salt d'alçada. El Santa Eulalienc va veure com el seu ritme d'entrenaments es va estroncar a causa de la pandèmia. Tot i això, el saltador d'alçada va obtenir la medalla de bronze en el Campionat d'Espanya disputat a Tarragona i a l'estiu va recollir el guardó que l'acreditava com a millor esportista paratà del 2021. Quan em van donar el premi vaig sentir molta alegria, ja que vaig rebre el reconeixement d'un esforç de tot un any amb difícil pandèmia i tot això, amb difícils entrenaments. Un any que encara es guardaria sorpreses sota la màniga. L'Oncodines Trail, per fi, va veure la llum i va recaptar 100.000 euros per combatre el càncer. Gairebé a final d'any, Santa Eulàlia va afegir al calendari la Contracorrent, una cursa solidària i popular on no hi van faltar algunes de les dones que omplen de vida el recent club d'atletisme Dona Run.